En aquesta audiopresentació volem explicar-vos quina ha sigut la història de l'Observatori de la Convivència de l'IES Isabel de Villena de València. Com podeu veure en la diapositiva, l'Observatori té 6 anys de vida i va començar a caminar l'any 2015. En aquella primera sessió que fèrem, a l'octubre, vàrem pensar en les qualitats de les observadores i observadors, millor dit, en els seus superpoders, i havíem de posar-se un nom de superheroïna o superheroi. Per exemple, hi havia Tallafocs, que tenia el poder de parar els rumors i que no seguirem fent mal. Hi havia Anticipadora, que sabia preveure les situacions conflictives i intervindre abans que esclatara el conflicte. Hi havia Superlupa, que amb el seu potent visor era capaç de veure el sofriment de les altres persones. Teníem a Antiexpansió, que sabia buscar col·laboració perquè el conflicte no es fera molt gran. I hi havia Imant, Despertadora, Mentalista, Mim, Cadena Humana o Separator. I tots aquests superherois o superheroïnes eren qualitats que té o hauria de tindre una persona observadora de la convivència. També es va voler deixar clar en aquelles primeres sessions que les persones observadores no eren unes xivates, ja que posar en coneixement d'una persona adulta una agressió no és delatar, sinó denunciar una injustícia. A més, es necessita molta valentia i un grau de maduresa important per a saber calibrar la naturalesa d'un conflicte i, en conseqüència, decidir si actuar a soles o en companyia o bé delegar en una persona adulta la solució del problema. En definitiva, que les persones observadores tenen una funció superimportant. Durant el curs 2016-2017, vàrem posar-nos a analitzar el clima del centre amb l'objectiu de proposar les accions de millora més adequades. Amb aquest propòsit, vàrem anotar les fortaleses i debilitats, primer de cada classe i després del centre. Quines coses passaven en cada classe que perjudicaven la convivència, insultar, fer bromes pesades, criticar, maltractar el material d'altres, i també quines coses passaven en cada classe que feien la vida més agradable, ajudar sempre, tindre bon humor, compartir, no marginar ningú, etc. Després, dibuixarem un mapa de l'institut i allí anarem apegant notes adhesives que assenyalaven espais de bon tracte o de maltracte, a l'aula, al pati, als corredors, a l'entrada, als lavabos. I finalment, vàrem treballar un protocol d'actuació davant de les situacions conflictives i practicarem amb diferents situacions per tal de valorar si s'havia d'intervindre o era millor derivar el problema en una persona adulta. Tot això ens va servir per a donar resposta a dues preguntes. Quins problemes ens afecten en l'Isabel de Villena? I la segona, és el nostre institut un espai segur o un espai discriminador, masclista, racista, etc. L'any 2017-2018 vàrem treballar per establir els nostres objectius de convivència, inspirant-nos en els objectius de desenvolupament sostenible de Nacions Unides. Com ja sabreu, l'any 2015, vora 200 països es van ajuntar per tal d'acomplir o d'intentar acomplir abans de 2030 una sèrie d'objectius, 17 en total, que teniu en aquesta diapositiva. Erradicar la pobresa, acabar amb la fam, garantir una bona salut, una educació de qualitat, la igualtat de gènere, etc. A més, igual que hi ha observadores o observadors que fan informes per a l'ONU sobre l'acompliment dels ODS en els diferents països, doncs aquesta també es va convertir en una funció important de l'Observatori de la Convivència. Per tant, una persona observadora tenia i té una funció doble: detectar conflictes i supervisar que els ODS es treballen en cada classe. Els 11 objectius de convivència triats i consensuats per l'Observatori de la Convivència del curs 2015-2016 varen ser els següents. 1. Promoure i vetllar per l'equitat de gènere. 2. Acabar amb l'assetjament escolar. 3. Combatre l'LGTBI-fòbia i celebrar la diversitat. 4. Utilitzar la mediació en la resolució de conflictes. 5. Promoure el bon ús de les xarxes socials. 6. Evitar la marginació i l'aïllament de companys o companyes. 7. Promoure les crítiques constructives. 8. Convertir els corredors en espais segurs per a tot el món. 9. Convertir el pati en un espai segur, acollidor i igualitari. 10. Fomentar la neteja i cura del material i del mobiliari. I 11. Promoure la intervenció per a parar les bregues. Durant el curs 2018-2019 seguirem donant formació a l'Observatori de la Convivència en educació emocional, per exemple, per a saber les emocions que entraven en joc en un conflicte, com calibrar la gravetat dels conflictes, quines actuacions eren pertinents, i començarem també a fer l'avaluació trimestral del compliment dels ODS per cursos.
I com fèiem aquesta avaluació? Doncs de dues maneres. En primer lloc, havíem de reflexionar al voltant de tres qüestions. Quines actituds vulneraven cada dret, quines activitats o accions es proposaven i quin era el treball educatiu que calia fer per facilitar-ne l'acompliment. Per exemple, per a promoure la igualtat, que és el de C1, el que vulnera aquest dret poden ser comentaris masclistes, insults, com foca o guarra, el fet que als llibres de text no es parli de dones, ja que no arriben ni al 8%, etc. I algunes accions poden ser llegir llibres feministes o posar noms de dones a les nostres aules. I en el treball educatiu pot ser útil conèixer el concepte de micromasclisme, els tipus de violència o els mites de l'amor romàntic. En segon lloc, per a fer l'avaluació, doncs, havíem de mesurar què es feia en cada classe i, com a mínim, s'havia de fer una acció al trimestre. I com sabem quines accions es fan a l'Isabel de Villena? Doncs, potser heu vist a la planta baixa que hi ha un paper gran on estan tots els ODC i els cursos. I així podem veure, per la quantitat de notes adhesives que hi ha pegades, quin és l'ODC que més ha treballat i en quins nivells. En realitat hi ha un segon paper gran que permet veure amb detall què s'ha treballat en cada classe. Aquestes accions marcades amb les notes adhesives, les que podeu veure ací, són les que es van fer en el segon trimestre del curs 2019-2020. I el que cal posar en cada nota adhesiva és l'assignatura, una breu descripció de l'activitat, l'ODC que es treballa i la classe, com podeu veure en aquesta nota de la dreta. Finalment, l'any passat, pensàrem que ja era hora de revisar els ODCs i hi hagué algunes propostes que no s'arribaren a materialitzar perquè vingué la pandèmia. En l'ODC 8, convertir els corredors en espais segurs per a tot el món, es va proposar afegir lavabos i vestidors. També es van proposar dos ODCs més, el que seria el 12, promoure la sororitat, i per a dur-lo a la pràctica es va pensar que se faria un grup de xiques per a compartir vivències i experiències, tal com ja existia un grup d'homes per la igualtat. I després, l'ODC que seria el 13, obrir-se a altres cultures per a evitar la xenofòbia i el racisme, la proposta era un canvi curricular perquè a les classes doncs, se poguera aprendre més sobre les altres cultures. I finalment, l'última proposta va consistir a revisar l'ODC 11, promoure la intervenció de companys quan hi ha bregues i potser llevar-lo. Així en aquesta foto podeu veure una sessió del primer any de l'Observatori i també per a qui vulgui més informació en el blog Els Puix no parlen, en l'etiqueta Observatori, es poden trobar les actes de totes les sessions des del principi. I tot això ha sigut possible perquè tenim un equip de mediació fantàstic i ha treballat molt portant endavant el que podeu veure en aquesta diapositiva. El que és el grup de mediació, que des de 2004 forma alumnes perquè facin mediacions, els activistes pels drets humans, que treballen juntament amb ONGs per defensar els drets de tot el món, l'Observatori de la Convivència, que ja hem explicat, el grup de teatre L'Alegria del Villena i la seva obra estrella Com cuinar un conflicte amb violència, des de 2010, els grups Stop Diverfòbia i el grup d'Homens per la Igualtat i, finalment, el blog que sempre ens ha acompanyat per a donar visibilitat a totes les accions. I ara us deixem amb tres imatges de les convocatòries de mediació, Stop Diverfòbia i el grup d'Homens per la Igualtat del curs passat. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció.